Aquest és el segon dels programes de Grans Persones Grans de Televisió de Sant Cugat. Vam dedicar el primer dels programes a la llar d'avis de la parròquia perquè aquest mes de novembre celebra el seu 40è aniversari i de fet va ser el primer casal per la gent gran que va haver-hi a Sant Cugat. Ara ja per sort en tenim 6. Aquest segon programa el volem dedicar al col·lectiu professional que tant està treballant, ha treballat i està treballant per ajudar-nos a passar la pandèmia de la Covid-19, que és el personal sanitari. Aquest serà el nostre humil homenatge a aquestes persones que estan treballant per nosaltres. I per això hem convidat 2 persones entre els sanitaris, un metge i una infermera, i hem convidat també una tercera persona que també ha passat la Covid-19. Tenim a la dreta en Jordi Jiménez, que és metge del CAP de Valldoreix, metge de família. Ell ens explicarà una mica, sobretot, com ho està vivint el col·lectiu de les persones grans, com se senten, què és el que ell ens pot explicar des d'un CAP. Tenim a l'esquerra l'Emília Costa, que és la directora de la residència Sant Salvador, una de les residències de Sant Cugat, i a més és també la coordinadora de les residències dins de la taula de la gent gran, que agrupa totes les entitats que estem treballant per la gent gran. I finalment tenim en Josep Garrell, que és molt conegut a Sant Cugat perquè és el president de la Lira, i que té la particularitat de que ha passat també la Covid-19 i per tant ens ho explicarà sobretot a la segona part d'aquest programa. Ells ens explicaran la seva experiència personal de com han viscut aquest problema. Déu vos guard. Comencem pel Jordi. A mi m'agradaria que ens expliquessis com s'està vivint dins del CAP de Valldoreix tot el problema de la pandèmia. Primer, agrair-te que ens convidis, agrair-te que doneu visibilitat al fet del nostre esforç. És un esforç col·lectiu, és a dir, jo estic no com a metge, sinó representant tots els meus companys, infermeres, administratives, auxiliars, psicòlegs, fisioterapeutes, que estem intentant donar resposta... Personal de neteja... Perdó, me l'havia deixat bàsic, perquè a més fa la feina més ingrata, que és deixar les consultes i els espais en perfecte estat, i no les reconeixem prou, tens tota la raó, disculpa. La veritat és que, com estem visquent? Primer, al principi vam viure astorats, perquè ens va arribar una onada de feina que érem incapaços de... perquè no sabíem com atendre al principi. És a dir, jo me'n recordo finals de febrer, primers de març, que li preguntàvem a la gent, vostè ha estat a Xina, vostè ha estat a Itàlia, vostè... Escolta'm, unes coses, quan ja teníem probablement el virus comunitari. Clar, això ens va generar que persones, entre elles jo, malaltíssim al principi de la pandèmia, perquè realment no sabíem com havíem d'actuar davant de la situació. Arrel de tot això, hem après, i com ho hem viscut? Primer, vam viure el confinament primer, que va ser terrible, llarg, costós, vam haver d'anul·lar activitat quirúrgica, activitat mèdica, revisions, analítiques, proves... Clar, i vam haver de reinventar-nos, perquè al final havíem d'atendre la població d'alguna manera. Jo crec que he fet més trucades telefòniques a pacients que mai a la meva vida. És a dir, realment, ara jo dedico quasi bé el 75% del meu temps a fer atenció telefònica per donar respostes a les necessitats de la gent, per tenir contacte amb la gent gran, per seguir com estan, preguntar com es troben, perquè clar, evidentment, i com jo, tots els meus companys. I a més, intentant no deixar de fer tota aquella activitat de seguiment i de control de la gent. Per tant, com ho estem visquent? Un, d'una forma realment estranya, perquè dius, hem hagut de canviar i adaptar-nos a la forma de treballar. Dos, amb una càrrega de treball molt gran, és a dir, realment el treball se'ns ha multiplicat, perquè hem de donar atenció a les malalties ja prevalents, més aquesta nova, i ens hem hagut de reorganitzar de manera que garantim que no som nosaltres també participants de la infecció. Per tant, hem creat, que suposo que l'Emília ja ho parlarà, els equips d'atenció a les residències, que
han sigut una prolongació d'equips que ja teníem d'atenció domiciliària de pacients crònics, hem hagut de fer atenció a pacients urgents Covid, hem hagut de fer atenció a pacients Covid infantils i no barrejar-los, atenció a pacients urgents diferents, hem hagut d'organitzar també com farem els controls de les contactes a les escoles, i tot això canviant constantment, perquè l'evolució de la pandèmia ha canviat en funció de la situació on estàvem, com estem ara, per exemple, no és el mateix que quan estàvem sortint de l'estiu. Clar, canviem i ens adaptem tant com podem. Realment, el que sí que ens ha preocupat molt és no deixar d'atendre aquelles persones fràgils que realment estaven en una situació ja delicada, que ja teníem certes unitats que ens ajudaven a fer el control, però que hem prioritzat. Sí que hem canviat el canal. Hem deixat de fer moltes visites físiques per fer moltes telemàtiques, tot i que prioritzem que si hi ha alguna cosa que s'ha de fer, evidentment tenim els recursos per poder atendre aquesta gent. I estàs parlant tant de malalts Covid com de malalts no Covid. Sí. Perquè està clar, totes les patologies que abans passaven pel cap segueixen passant. Sí, el que passa és que hem après a atendre de forma diferent. Ja. Què vol dir? És a dir, i la gent entén inclús una cosa tan increïble com demanar hora per anar d'urgències. És a dir, ara estem en una situació amb tanta gent amb febre que per no fer esperar 3, 4, 5 hores a la gent, intentem ordenar i donem hores a urgències. És a dir, increïble, però és així. Sí, sí, per què? Sí, sí. Perquè d'aquesta manera aconseguim que tu no arribis a les 10 del matí i t'hagis d'esperar 3 hores a ser atès. Si podem dir-te, vine a la 1, si no és una urgència vital. Si és una urgència vital, evidentment passa per davant de tot i és prioritzari. Però si és, per exemple, estic amb febre, em trobo malament i hem de fer la PCR, la prova Covid, evidentment intentem ordenar perquè la gent no visqui tan malament el fet d'haver d'esperar. O sigui que aquesta persona us truca, sí, i diu he de venir d'urgències i vosaltres li preguntem, dieu... Preguntem què li passa. Vine a les 10 i mitja. Clar, vale. I d'aquesta manera intentem no fer-lo esperar tant. Sí, sí, sí. Per què? Perquè és que tampoc tenim unes instal·lacions tan grans com per poder tenir 50 persones en espera. Clar, tota la gent, clar. Llavors, intentem ordenar una miqueta, per una banda. Per una altra banda, què hem fet? Hem redistribuït els recursos en els tres centres perquè cada centre es dediqui a fer alguna cosa. Per exemple, Sant Cugat, que té el servei d'urgències i té el servei de radiologia, hem de posar el pacient Covid. Per tant, tot el pacient Covid el estem fent allà perquè a vegades hem de fer una radiografia. Per tant, quin sentit té que desplacem la gent? Hem fet una cosa. El Turó de Can Mates. Turó de Can Mates hem concentrat tota la pediatria. Llavors, al Turó de Can Mates fem la pediatria no Covid i la pediatria Covid. Cap de Vall d'Oreig fem tota la zona de Vall d'Oreig, la Floresta i les Planes, més el control dels contactes de les escoles, més, a més, tenim també patologia no urgent i patologia urgent no Covid. De la zona de Vall d'Oreig, perquè la patologia d'adults no Covid s'està fent a Sant Cugat, però no al servei d'urgència, sinó a la planta de... Yeah. Amb la qual intentem redistribuir els pacients per evitar contagis. I és veritat que al començament, a part de la sorpresa i la desorientació que encara teníeu perquè no es coneixia la malaltia, diguéssim, hi ha hagut també mancança tant de personal com d'equips? A veure... Quan tu comences a atendre algo que no ho tenies previst o no ho havies esperat, sempre et falten equipaments. Yeah. La dotació de personal de Sant Cugat és correcta per la població de Sant Cugat. Mai serà correcta per atendre una emergència. Clar. Ens hem hagut de redistribuir. El Servei Català de Salut ha donat recursos amb els recursos que podia donar. No tenim recursos infinits, perquè no hi ha metges infinits, no hi ha infermeres infinites. Sí. La Mila ens ho explicarà. Busques infermeres i no en trobes. És a dir, no és que no vulguin posar més recursos. Hem posat tots els recursos que es podien posar amb els recursos que teníem i amb l'oferta que hi havia de personal per poder-ho fer. Perquè jo puc ofertar 10 places de metge de capçalera, però és que no hi ha metges de capçalera. Sí, sí, sí. Puc ofertar 10 places d'infermeria, però és que no hi ha infermeres lliures. Estem recaptant, i ja hi ha un decret del Departament de Salut, perquè els estudiants d'últim any puguin fer-ho, per recuperar també residents de l'últim any que ens puguin ajudar, per recuperar metges jubilats que no siguin factors de risc, infermeres jubilades que vulguin col·laborar,
perquè necessitem personal. No, no és un problema de recursos, sinó també és un problema al final de professionals que puguin prestar el servei. Tu em dius, falten? Clar, sempre falten. Si tinguéssim més recursos, podríem fer-ho millor i no hauria d'esperar tant la gent? Segur. Però amb els que tenim intentem fer-ho el millor possible i crec que, com que des del principi ens vam organitzar bé, la resposta que ha tingut la població de Sant Cugat és prou bona. No sé què pensa la gent, però jo crec que... I ha afectat més a la gent gran o a poc hi ha hagut una baixada de l'edat? Al primer moment, les residències van ser un focus que van patir. Per què? Perquè les residències no són centres sanitaris. Sí. Són centres... Sí, això l'Emília ens ho aclarirà. No són centres sanitaris i no estan preparats com a centres sanitaris. Són centres residencials que tenen cura de persones fràgils, però no són hospitals, no són centres d'atenció primària, no són centres sociosanitaris que poden tenir cura de pacients, no, són centres residencials. I com a tal els hem d'entendre. Sí que és veritat que tenen personal sanitari, que tenen infermeres, que tenen metges, però clar, quan arriba un moment en què tot es desborda, tothom pateix. I llavors, allà són cases d'alta densitat, perquè no sé quants residents tens tu, Emília, ara... Jo només 24. Clar, són 24 persones que convien en un espai, de forma estreta, perquè dinen junts, esmorzen junts, ens ho explicarà l'Emília, segur, s'han hagut d'aprendre i canviar tots, es buscar espais, tot això no ho teníem previst, perquè no estàvem preparats per... Però el cap ha vingut més gent gran al començament i ara a poc ha anat baixant l'edat? A veure, el que ens va passar al principi és que va afectar una primera onada que va afectar tothom i allà va afectar principalment, perquè es veia per les mitjanes d'edat, a gent gran. Una vegada passada va començar el confinament, vam controlar tot el que és els contagis i ara la segona onada hem vist que ha afectat sobretot a gent més jove, per tant, les mitjanes, la primera onada eren sobre els 69 anys i ara estaven sobre els 35-40 anys. Però estem veient ara que comença un altre cop a aixecar-se una miqueta la corba d'edat. Per què? Perquè per el model que tenim nosaltres de relacionar-nos, que és molt familiar, és a dir, ara els contagis jo crec que són més a nivell familiar, dels tres nivells, nets, pares i avis, jo, si el meu fill s'infecta i va a veure la meva mare, la posa en risc. Clar, en aquest entorn familiar, nosaltres és on baixem una miqueta la guàrdia, és on ens traiem la mascareta, és on ens fem abraçades, és on dinem. Clar, aquí és on està el risc. I on ens contagiem. Ara és un dels llocs on realment veiem més. Per aquesta raó jo crec que s'ha fet el tancament de restaurants, perquè és un altre lloc on realment es feia la baixada de seguretat, que estàvem més estona sense mascareta, que, si voleu, després discutim si és una mesura justa o no, però realment s'ha fet per això, per evitar llocs on realment l'intercanvi i el contacte era fàcil. Sí. Molt bé, i des del punt de vista de les residències, tu ens pots parlar de la teva, però també ens pots parlar en general, que saps, de les altres residències. Com ho heu viscut? Com s'està vivint això? Bueno, Joan, deixa'm primer que t'agraeixi, tal com ha dit el Jordi, la possibilitat de visibilitzar el personal sanitari i no sanitari de les residències, perquè també hem de tenir en compte les gerocultores, que tenen un paper molt important, les netejadores i les cuineres, tot l'equip multidisciplinar, bueno, metge i infermera, psicòleg, treballadors socials, educadors socials, fisioterapeutes i terapeutes ocupacionals. A tots ells, el nostre agraïment. Doncs en relació a les residències, jo començaria per dir que a Catalunya hi ha unes 60.000 places residencials, de les quals unes 57.000 places són assistides. Això vol dir que d'aquestes persones amb places assistides tenen una dependència en relació a algun tema, són dependents per alguna activitat de la vida diària, sigui menjar, sigui vestir-se, dutxar-se, caminar, pujar escales... Per tant, ja de per si són persones que tenen unes necessitats. Juntem l'edat i també juntem pluripatologies, perquè a vegades tenen altres patologies, moltes patologies associades, o sigui, no són persones malaltes, però tenen malalties. Per tant, això de per si ja és com una petita bomba, no? Doncs juntem, com diu el Jordi, que les residències són llocs on hi ha un grup
de persones grans, que en el meu cas són 24 residents, però hi ha residències de 160 places o 180 places, per tant, hi ha un grup molt gran de persones que conviuen. Evidentment, quan va començar la pandèmia, doncs nosaltres ens comportàvem com sempre. No hi havia distància social, ens fèiem abraçades, els avis compartien el pa de la taula, vull dir, tot el que era normal. Això es va ajuntar de que hi va haver, va estar ben gestionat el tema amb l'administració, val? Perquè nosaltres ja començàvem a reivindicar mitjans abans de que comencés l'estat d'alarma el 13 de març, doncs no trobàvem material de protecció enlloc, val? Compràvem una caixeta de mascaretes, doncs als xinos, al Sant Cugat, doncs trobàvem una farmàcia, per exemple, a Sabadell, que venia mascaretes FFP2 per 10 euros cada mascareta, no hi havia EPIs, vull dir, va ser tot un desastre. Jo guardo tots els emails que vaig compartir en aquell moment amb no sé quants referents teníem, que això va ser una altra disbauxa, on a principis d'abril encara no havíem rebut res de material de protecció. Per tant, vam haver d'aprendre a treballar protegint-nos tal com vam poder. Val? Fins i tot ens van passar vídeos que ens van ajudar moltíssim Metges Sense Fronteres, que a través del CAP de Sant Cugat, l'equip d'atenció residencial, també ens ajudava en aquest àmbit, amb aquesta informació, a treballar amb bosses escombraries industrials si era necessari, perquè era l'únic material impermeable que a vegades teníem com per protegir-nos. Per tant, tot això, diguem-ne que va millorar quan, crec que a partir del dia 8 d'abril, ja vam passar també a dependre de salut. Mm-hmm. Val? Tenim dos departaments ara, seguim estant treball a afers socials i família, però també amb salut. I aleshores, clar, era com les idees més clares i més professionalitzades. No? Tot això va ser una bomba. Val? Aquesta bomba va fer que les residències haguessin contagis. No totes les residències van tenir contagis, és cert, ni aquí ni a tota Catalunya. I doncs, també podem dir que és una qüestió de sort. Tal com entra, que la majoria de centres on va entrar la Covid va ser a través dels professionals, algun a través d'algun resident que havia estat ingressat en algun hospital o que havia anat a urgències i al tornar podria ser positiu i, per tant, contagiar alguna persona asimptomàtica, algun familiar, qualsevol persona. Quan qualsevol persona és asimptomàtica i entra en una residència, doncs pot contagiar, perquè l'única manera de detectar és fer-li una prova de PCR, que en aquell moment no n'hi havia ni s'estaven fent. No ho hem dit abans, vam tenir un trencament d'estocs, perquè la fàbrica del món es va aturar, que és la Xina. Clar. I la Xina va aturar la seva producció i, a veure, ho explicava, és a dir, ens havien arribat a ofertar mascaretes a 10-15 euros, quan el seu preu real a compra no arriba a l'euro. Uh-huh. I dius, clar, és que vam tenir un moment on el sistema va col·lapsar, perquè la fàbrica no produeix, clar. I el que hi ha és una histèria col·lectiva, i perdó que ho digui així, sí, on tothom compra, sí, i per tant el departament s'havia trobat amb compres que venia a un altre departament o un altre país i deia, jo et pago el doble. Sí. I clar, el senyor que en aquell moment està venent diu, escolta, si aquell em paga més, pues, sí. I realment el primer mes va ser molt dur. Caòtic. Per la falta de material, però no perquè no es volgués comprar, sinó és que no es trobava. Mm-hmm. És a dir, llavors jo, per exemple, vull agrair a molta gent de Sant Cugat, de forma desinteressada, que va recollir guants, mascaretes i ens les va portar i ens les va oferir per poder treballar. És a dir, i això va ser gent que voluntàriament va trucar a tot arreu. És a dir, per exemple, l'Esther Salat va trucar, jo crec, a totes les escoles, a tots els instituts, a totes les empreses. Centres d'estètica. I treia guants i mascaretes de tot arreu, que ens les portava perquè poguéssim treballar. I dius, particular també. Sí, clar, sí. I dius, mascaretes, ens van fer protecció, ens fèiem davantals impermeables, deies, és fantàstic. És a dir, el sí. Moviment i l'ajuda que vam rebre de la societat, ens vam sentir... Bueno, superestimats. El fet de que quan tu plegaves a les 8 del vespre senties que la gent t'aplaudia, escolta'm, jo això ho tinc aquí gravat, eh? És a dir, no, sí, no. I no ho lideré mai en aquest sentit. És a dir, per això, quan ens van convidar
a fer el pregó de Valldoreix, el cap de Valldoreix va voler aplaudir a tota la població en agraïment, perquè realment ens hem sentit molt estimats. Escolta, i ja estem parlant ara en passat, però encara hi estem, en el problema. Ara els avis i les àvies com se senten? Se senten amb por, en nerviosos, o com estan en aquests moments? A veure, jo començaria per dir que la residència s'hem hagut de modificar la nostra forma de treballar. Doncs, ens vam haver d'adaptar i aprendre. Val? Aleshores ens van dir doncs, que havíem de fer plans de contingència i havíem d'aprendre a sectoritzar. Clar, quan tu sectoritzes i tens en compte zones d'aïllament, vol dir que has d'informar els avis que en algun moment potser necessitaran estar aïllats. Val? No vull dir, aïllats no vol dir lligats, vol dir aïllats a la seva habitació. Perquè per alguna raó, doncs, que hi ha hagut doncs, un possible contacte amb un positiu o per una persona que té símptomes i no sabem què és fins que no tenim resultat de PCR i per tant aquella persona ha d'estar aïllada. Per tant, això s'ha d'informar als avis. I com s'ho prenen? A veure, al principi els hi costava perquè és molt difícil, com ells diuen, però sempre ha hagut virus i això no passava. Doncs, quan parlàvem de la grip, això no passava. I ara i els hem d'explicar que és diferent, doncs, que és un virus que és altament contagiós i que és molt perillós per la seva salut i, per tant, hem d'aprendre a treballar. Aleshores, ara se'n parla dels grups bombolla a les escoles, però les residències ja fa mesos que treballem amb grups bombolla. Això és una forma diferent també de treballar. Diguem que és com petites unitats de convivència, doncs que diguem, formem grups de 10-12 persones, val? I sempre han de ser les mateixes. Per tant, això sembla que a vegades també els hi treu una mica de llibertat, no? Perquè a la Maria li agradava molt anar a xerrar amb la Pepita, però ara hem d'anar en compte perquè aquesta... Això ho feu perquè sigui més fàcilment controlable. Clar, perquè si aquest grup de residents els tenim controlats i, a més, els nostres treballadors treballen per grups de residents, vol dir que si algun té símptomes i hem de fer un rastreig, sabem... el Jordi amb qui ha estat. Clar, clar. Val? I si diguéssim que tot el personal estiguéssim tots els avis i tots els avis amb tots els avis, doncs seria molt més difícil fer els rastreig. Per tant, acotem la possibilitat de contagi. I clar, les residències eren centres a portes obertes. Val? Les portes obertes a tothom que vulgui entrar. Totes les escoles, els nens, els voluntaris, els centres que ens oferien personal en pràctiques, els amics, i ara no és així. Ara les residències han tancat portes. Per tant, aquí no entra ningú. I això és una altra forma de treballar. I per tant, això sí que els afecta als avis, no? Els afecta perquè ells estaven acostumats a fer activitats intergeneracionals, ho passaven molt bé, i després l'altre tema és la família. Les visites, també hem hagut d'acotar les visites. Per tant, les visites són programades, mínim una visita a la setmana, mitja hora, amb distància, els hem de prendre la temperatura, fer una enquesta als familiars, a higiene de mans, anem amb el gel hidroalcohòlic tots els dies, que això ho han après molt, o sigui, ells mateixos van als punts de gel hidroalcohòlic que es fan desinfecció de mans, però també els afecta a l'hora de... O sigui, no poder veure els seus familiars, no poder sortir a dinar un diumenge o sortir al carrer quan els hi ve de gust. Perquè ara els únics que entren són familiars. Els únics que entren són familiars. I molt limitat, molt controlat. Sí. En proves de PCR també es permeten els professionals externs, com perruqueria, com podòloga, musicoterapeuta, però bueno, tal com nosaltres professionals estem fent ara cribratge de PCRs cada 15 dies, doncs ells també han de portar un PCR negatiu. I això emocionalment com els afecta a la gent gran? A veure, jo crec que al principi els hi va afectar bastant quan va començar la pandèmia, perquè ja no era només que havien d'estar aïllats a les habitacions, no? Per tant, no tenien contacte amb els seus familiars i encara que feien videoconferències, videotrucades, clar, no era el mateix. Vull dir, els hi van permetre tenir contacte amb les famílies a través d'una videotrucada i això els hi donava una mica més d'ànim. Però va haver desànim general, diria, perquè, clar, entre que no ens ho esperàvem, que havíem de tenir els avis confinats a les habitacions, que no podien anar al menjador i fer la vida normal, i a sobre els familiars no podien entrar a la residència, va ser molt dur. I ara això s'ha recuperat una miqueta?
s'han acostumat, diguéssim, una mica a aquest règim? Sí, jo penso que sí, que com s'han reprès les activitats i... Vull dir, no s'han deixat mai de fer, el que passa és que, clar, ens hem d'adaptar i eren diferents. Moltes vegades els hi compensem amb algun àpat especial, per exemple, que això agrada molt a la gent gran, no? El diumenge una copeta de cava, i això anima molt. I clar, el fet de socialitzar-se també ajuda, ha canviat, clar, emocionalment clar. Ajuda molt. Els psicòlegs de les residències també han fet molt bona feina. Aquí l'Emília ha explicat una cosa que hem viscut també nosaltres, perquè tenim força gent gran que viu sola i s'ha quedat tancada a casa i no ha sortit. Sorts de treball social que ens ha ajudat molt, que ha estat molt pendent de que no els hi falti de res, però hem hagut de gestionar no només la pandèmia, sinó la por a la pandèmia, clar. Perquè molta d'aquesta gent gran no surt per la por que té a infectar-se, amb la qual han deixat de fer exercici, han deixat de sortir a comprar, clar, i això ens ha obligat també a canviar rutines a nosaltres de com atenem aquesta gent, perquè clar, no ve al centre per por de no em contagiaré, infectar-se, i realment hi ha gent sola que aquí Treball Social ha fet una feina fantàstica, perquè han estat pendent, les han trucat, les han anat a veure, les treballadores familiars han estat multiplicant la seva feina, és a dir que realment gràcies a Déu vivim en una societat que està pendent de la població, però ho han passat malament. Jo crec que són el sector de la població que probablement ho ha passat pitjor per aquesta soledat, no? A més, clar. Perquè la soledat i la por són dues coses dolentes, que quan s'ajunten afecten molt. Tu ara toques, diguéssim, des del punt de vista emocional, com afecta les persones grans. Ara jo us preguntaria a vosaltres com us ha afectat. Comencem per tu, Josep. Tu l'has passat. Sí. Explica'ns una mica la teva experiència. Bueno, la meva experiència, jo no era conscient de que pogués agafar la Covid, sinó que aquell dia 13 de març, un divendres, quan em vaig aixecar, soc molt d'allò a l'hora d'aixecar-me del llit, que després em van dient que no vagi de pressa, total que em voltava el cap, vaig anar a la SEO i em vaig desmaiar. Vaig caure, pum, amb tan bona fortuna que el meu cap va anar a parar contra el radiador, vaig fer una mica d'estrep per allà enmig, una mica de sang, em va despertar la Anita, la meva dona, i bueno, vaig tornar al llit allò, no em va passar res. El diumenge vaig tornar a tenir unes cosa que no em trobava bé, va venir el metge, em va prendre la pressió, li vaig explicar una mica la meva vida, que a mi de tant en tant em passava, que em desmaiava perquè sóc així de collonut, per dir-ho així, i que, bueno, que tal, em va trobar bé, pum. El dilluns, torno a aixecar-me, torno a desmaiar en el quarto de bany, vaig cap a l'habitació, torno a caure, truquen al metge, ve corrents, soc d'assistència, va venir de seguida el cotxe aquell de la Cito a Sud, no sé com es diu, i al moment de prendre'm la pressió, paf, em torno a desmaiar als seus braços. Diu, aquest senyor l'hem de portar a l'hospital. Diu, han de cridar una ambulància. Agafen amb ambulància i com que soc d'assistència, em van portar a l'Hospital de Barcelona. Tan pront sóc allà, em miren, pum, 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 i l'aparell del cor em deia que això no anava bé. I que de seguida ja abans ho començava a explicar... Però no ha anat mai bé. No, bueno, però això ja és normal. Però diu, a veure, li haurem de posar un marcapassos, vostè quin vol, el BMW, el Mercedes? Diu, a veure, un moment. Dic, no anem tan de pressa. Jo allà estirat amb una cara que feia la meva filla que em va acompanyar amb l'ambulància, em deia, papa, tranquil, que no d'això. I el doctor em va preguntar, bueno, vostè quants anys té? Dic, si comencem així, bueno, jo en tinc 74, vinga, serem amics. Però ja va venir vestit de... Epin, dieu? Sí, bueno, jo li dic de busso. De caçafantasmes, sí, perquè van venir 3 o 4 allà, i em va començar a preguntar, vostè quins medicaments es pren al dematí quan es lleva? Dic, jo no prenc medicaments. I al migdia, tampoc. I al vespre, tampoc. Com és això? Dic, jo només prenc una càpsula d'arròs vermell pel colesterol, perquè com que cada vegada els de les farmacèutiques ens van abaixant el número, ja es va posar a riure. Dic, i tal, vale. Bueno, de seguida em van fer La PCR. La PCR, pom, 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 la llengua, el nas, i em va fer una radiografia, em van tornar a mirar el cor, l'aparell aquell es va anar calmant, es veu que per aquí darrere tenia unes franges d'algú que no tenia que ser, diu, bueno, aquest senyor l'haurem de ingressar, i sí, em van portar cap dalt, jo aquell tros
camilla fins dalt a l'habitació, em sembla que és la vegada que hi he estat, que m'he trobat més malament, a part de després totes les coses que em van fer, que afortunadament em van tractar la mar de bé, em van portar a l'habitació. L'endemà al dematí ve un doctor, així, tot vestit allò, diu, vostè ha donat positiu. Dic, moltes gràcies, senyor. Li diu a la Blanca, vostè ja pot marxar corrents cap a casa seva. La meva filla es va quedar blanca, lila, i de totes les maneres va deixar tots els telèfons, es va posar allà. I diu, bueno, farem el que toca. Vaig tenir la sort d'estar a l'Hospital de Barcelona, vaig estar sol en una habitació, i pues, des d'allà pues, em van fer tots els tractaments que em tenien que fer. I venien, i abans, com que explicaven que jo sóc una mica neula amb el tema de les injeccions, quan venien jo deia, vostè faci el que vulgui, jo no miro, i faci, em van posar les heparines aquelles a la panxa, em feien anàlisis, dos vegades durant aquells dies van venir amb aquella espècie d'elefant que em tornaven a mirar si tenia a fer una placa, i bueno, van anar passant els dies. I quants dies vas estar-hi? Vaig estar-hi 11 dies. 11 dies. El dia 11... Escolta, i en aquells moments no tenies contacte amb la família, no et venien a veure... No podia, no, tothom, tot allà. És que l'altre dia, comentant amb una altra persona de Sant Cugat que també ha passat la Covid, em deia, mira, és com estar en una presó. Es tancat a la cel·la, perquè allà jo no veia ningú ni podia tenir contacte amb ningú. A veure, no vaig agafar-me el cos si estigués a la presó, jo vaig agafar que tenia que estar allà sí o sí, i que el dia que vaig posar el peu a terra, perquè de seguida em van dir, bueno, si vostè es vol aixecar, perquè em vaig quedar clavat en el llit i semblava com si no em pogués bellugar. Els primers dies estava... I no vaig ser capaç, amb els 11 dies, l'Hospital de Barcelona, sabeu que està allà a la Diagonal, d'obrir la cortina. Jo allà he estat diverses vegades per operacions de la meva família i tal, i se sent soroll. No se sentia res. La Diagonal no se sentia res. Veies els cotxes que no feien ni soroll. Bueno, dic els cotxes perquè hi havia alguna llum vermella que passava, però no vaig obrir ni la cortina, perquè deia jo no vull mirar a baix. Yeah. I llavors, el dia aquell, després, quan ja vaig veure després les analítiques que m'havien fet, van trucar a casa i van dir, bueno, a aquest senyor ja li donarem l'alta, li donem els papers i al migdia ja el poden venir a buscar. Que em doneu de dinar, perquè clar, dic, si arribo a casa sense que ho hagin sapigut, jo els truco i no tot això, m'han de venir a buscar i tot això, que diu, no pateixi, que tal. Bueno, total, que sí, va venir el meu fill gran, vestit de buzo, em va esperar a la porta, vaig agafar les coses que ja les tenia allà a punt, vaig pujar el cotxe a darrere i quan vaig arribar a casa, el meu fill petit, bueno, a mi, el gran em va obrir la porta, em va dir, te'n vas cap a casa? I com que tinc... M'encanta això. Sí, tinc la sort que, a veure, és que m'ho haig de prendre així, perquè és que estar allà dintre, mirar el sostre, i que deies, si em bellugo em fa mal l'esquena, no em fa mal l'esquena, però em va començar a sortir una urticària, que abans ho comentàvem, tota l'esquena, perquè entre aquelles noies ho van dir, és que ho renten a 90 graus, la roba ha quedat enterca, semblava un llençol de l'Emili, pitjor, allò que fregaves i et depilaves. Sí, no, és que és així. Sí, sí. I diu, no, ja li posarem una crema, bueno, total, que jo me'n vaig anar corrents. I a casa l'avantatge que hem tingut sempre, per dir-ho d'alguna manera, com que a part de que venir de Manyans i de Lampistes, pues, hem estat quasi 8 persones a vegades dins de casa, pues, les habitacions en un moment estan desmuntades. Total que de la cuina enllà hi ha un asseo sencer, hi ha el que era en teoria el menjador, que va quedar desmuntat total, perquè és una aspirina, el meu fill va desmuntar, vaig arribar allà, em van dir, tu d'aquí no et mous, ni se t'ocorre. I sí, ja tenia un llit tot preparat, una cadira davant, amb tota la muda, perquè cada dia, quan em llevava, tot el que havia posat vestit a fora, ho posava en una bossa, obria el llit, obria la finestra, obria totes les finestres perquè era gaire corrent, i mentre em dutxava, que estava, doncs, m'afaitava i tot això, mitja hora. Després agafava un drap amb lleixiu, tot el que jo havia tocat, on pensava que havia tocat, tot ben fregat, que em sembla que... l'olor aquella que és tan bona, et passava per tot arreu, i així es vaig passar, que agafava la bossa aquella, la portava fora, llençols, el cobrellit, les tovalloles... I així quants dies? A dintre, allà aïllat, vaig estar 16 dies. 16 dies. Que la nit em feia el menjar, l'esmorzar, me'l posava a la cadira, i obria la porta amb guants, perquè que em van dir, t'has d'anar amb guants,
has d'anar, que se'm va quedar unes mans blanques que semblaven d'haver begut llet tot el dia, la mascareta, l'agafava, tancava la porta i m'anava a l'habitació, i allà sobre la taula, que era la taula, una taula camilla, i allà pues, esmorzava, tenia el telèfon, tenia el carregador, i l'avantatge que us deia és que, clar, a cada habitació nostra pues, hi ha un petit ràdio, una petita història per poder sentir música, hi ha la seva llibreria que hi ha llibres, hi ha una petita televisió que tenien els nanos, i allà uns pedals d'aquests de iaio que a les hores de la tarda que feien la pel·lícula de l'Oeste, pues, jo em passava allà mitja hora pim-pam, pim-pam, perquè les cames em van quedar així. Clar. Jo deia, si jo tenia unes cames de jugador de futbol, i feien pena, eh? Uh-huh. Jo mateix em notava que estava com no cansat, dèbil, fluix. I llavors... I ara t'has recuperat del tot? A veure, jo no sé si m'he recuperat del cop, no sé si... Del cop no ho sé. Del cop no ho sé. Del cop però, no ho sé, del tot sí. Sí, el que jo em noto bé, però clar, em canso, perquè és clar, ara l'activitat que tinc no és igual que la que tenia abans. Sí que també això que us d'allò, jo a vegades ho explico amb algú i diuen tu estàs boig o què? O sigui, a casa hi és un passadís molt llarg, perquè és una casa molt estreta i llarga, és un passadís molt llarg que té 15 metres, però a la taula d'allà darrere fa 5 metres i els dos sillons aquí en fan 5 metres més, per tant això són 15 i 15, són 30 i 5 i 5 són 10, són 40. I allà, pues, quan no he fet pedals, pues, vaig fent pum, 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 faig 30, 35, 40 corregudes, que són un quilòmetre i pico, i llavors pues, jo mateix em penso que ho faig bé. És com allò que et prens la pastilla aquella de no marejar-se quan eres petit, i si te la prenies no et marejaves, i si no te la prenies et marejaves. Uh-huh. I llavors, llegir, aquesta setmana, aquest mes he llegit 4 llibres, que en ma vida he llegit 4 llibres en un mes. I la lira, res. Bueno, la lira va ser una altra història. Vam intentar començar, vaig anar a la farmàcia, vam comprar l'equip de temperatura, mascaretes, d'alta protecció, de no sé què, 3.1 i no sé què, guants, spray d'aquest, de tot això, i van començar els que volien començar. Perquè, clar, n'hi havia algun, diu, jo cuido la meva sogra que té 90 anys, jo no vindré. Jo estic amb la meva dona i jo, que tenim entre un i l'altre, poder tenim 180 anys, jo 190, no vindré. Clar, els que van poder van començar, pum, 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 però llavors ha vingut tota aquesta història i hem tingut de tornar a deixar-ho. Amb instruccions del pla de Covid que la cultura i les entitats corals van fer ja el mes 16 de maig, que ja van enviant al Procicat perquè les adaptessin i tot això. Sí. I allà en aquell moment ja ens deien que fins després de l'octubre no féssim res, després del 30 d'agost no féssim res. Ni assajos, ni concerts. Ni assajos, ni concerts, ni res. I llavors doncs, vam començar ara el mes d'octubre. Sí que la federació ha fet algunes coses amb espais molt oberts. Vam voler entossonits a fer els coros de claver cada any per la Festa Major de Barcelona, fan aquell concert a la catedral. Sí. Allà a la catedral, que nosaltres hi hem anat diverses vegades a cantar. I llavors el van fer al Moll de la Fusta amb una orquestra petitona, que és l'orquestra de Gràcia, una orquestra sinfònica, molt d'això, i després van fer un cor que li van dir Josep Ansel Clavé amb mestres de corals. Ah, molt bé. Però ho van fer, o sigui, molt separadet, i una soprano i un d'allò, van fer un concert que per no dir que no feien el concert, no? Sí, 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 sí. I llavors pues, també ells ens donen instruccions de què és el que, fins on podem fer, però clar, ells no poden estar frenats, ells tenen de dir que tireu, però cuidado, jo tinc dels meus 56, 43 tenen més de 65 anys. Clar, clar. 19 sí, sí. En tenen més de 70. Sí, sí, sí. En tinc 4 de més de 90 anys i em diuen, quan anem a cantar, cony, que jo aquí a casa no m'hi puc estar. Sí, sí, I sí. Què fas? Què li dius a aquest senyor? Que no pot venir? Sí, clar. No, jo no li diré mai. Ja sap que no vindré, clar, clar. Que no vindrà. Però em diu, escolta, és que jo les cames no m'aguanten. Si em vinguéssiu a buscar, jo vindré a cantar. Després, pobret, ja no d'allò, però... O sigui, l'afició, no sé, és que... Jo també dic a vegades que la lira és una altra història, és com nosaltres som com una colla, alguns ja ens coneixeu una mica més que altres, sí, i som com una gran família que canta, i abans explicava que tenim la secció infantil, que li vaig dir així a la senyora alcaldessa, i diu... Que són els de menys de 60. Sí. Que sí, sí. Ens fan tota una sèrie de gravacions i coses, com la que ja veureu, que han fet uns vídeos... va sortir per les caramelles,
en el tot i tot això hi havia una entrada en la qual, si tu volies saber què passava en el carrer de la Lluna per Pasqua, clicaves allà i veies el carrer de la Lluna sense ningú, tal com estava, que era veritat. Després senties un sorollet que es bellugava i després sortien els cantaires que cantaven un tros de cançó. Si tu volies anar a la plaça Encoll i d'allò clicaves a la plaça Encoll, que això va estar molt bé, va ser una cosa guapíssima. Després vam fer una espècie de petit concert, que va sortir també en els mitjans, en el qual cada un de nosaltres des de casa vam fer una mica de sofregit, perquè va ser una mica així, perquè entre nosaltres també tampoc cal que sigui perfecte, però aquest petita cançó que es va fer per les Caramelles, després va donar peu a fer el final de l'entrega dels premis, el lliurament de premis a Josep Ansel Clavé, que feia la federació també, així per videoconferència, i va ser la notícia que van donar a TV3, que van donar la notícia i surt la Lira cantant a la Lira de Sant Cugat del Vallès. I això, doncs, nosaltres és Punto Azul. Molt bé, molt bé. Josep, t'he de tallar. Emília, explica'ns la teva experiència. Doncs jo vaig començar a tenir símptomes el dia 14, més o menys, sobretot tos. Després vaig començar a tenir febre. Havia, no?, aquest desordre que no sabien, no hi havia PCRs, no sabien si te'ls havies de fer aquí al CAP, si t'havies d'anar a la Mutua de Terrassa. Finalment vaig aconseguir, em van enviar a la Mutua de Terrassa, que havíem d'entrar per urgències. Ho haig de dir que, o sigui, emocionalment em van tractar fatal, perquè clar, preguntaven, has anat a Itàlia? Tu deies, soc infermera, treballo en una residència, tinc tots els símptomes, tossia, vull dir, no sé, totes aquelles persones si es van contagiar també en aquell moment. Va ser molt dur. Finalment vaig aconseguir que em fessin la prova el dia 19, el dia 21 van confirmar, de març, que era positiva, i a les 5 de la matinada del dia 23 em vaig despertar, bueno, ja estàvem separats a casa el meu marit i jo, cadascú en una part de la casa, i el dia 23 em vaig despertar que no podia respirar. Bueno, el vaig despertar i vaig dir, porta'm urgències perquè no puc respirar. I vaig anar a l'Hospital General de Catalunya perquè tenia una mútua privada i era el que estava més a prop. I ja no vaig tornar a veure el meu marit perquè, clar, entres i ja no surts. Em vaig estar ingressada també 11 dies. No et van haver d'intubar per això? No. Bueno, el metge va sortir a parlar amb el meu marit i li va dir que jo havia arribat molt justa. Però, vull dir, tens aquella sensació de por, perquè no coneixes la malaltia, no saps què pot passar. Sobtava molt el silenci, perquè quan penses en les urgències, habitualment hi ha moviment, hi ha jaleo, no? I era un silenci. No es veia ningú, no es veia, pues, histèria ni corredisses. Bueno, ja em van fer una radiografia, em van dir que tenia una pneumònia bilateral i vaig quedar ingressada. 11 dies. Em vaig anar a parar a la unitat de pediatria, perquè a l'Hospital General... Una nena. A l'Hospital General estava tot ocupat per Covid, hi havia en aquell moment 200 pacients Igualada, van dir les infermeres. I bueno, et sents, pues, com un conillet d'Índies, no? Perquè afortunadament també em van posar heparina, perquè diu que era un dels secrets de, no?, de que pogués evolucionar bé, no?, els casos. I al contrari de tu, o sigui, jo no vaig tenir temps per pensar que estava malalta. Però és que jo no vaig tenir ni febre, ni tos, sí, ni mal al pit, sí, ni res en absolut. O sigui, les variacions d'aquest punyetero virus pot afectar de diverses coses i a mi em va tocar, sí, el cor. Però jo, encara que em trobés malament, com tinc una residència d'avis i tinc tot un equip de professionals al meu càrrec. Clar. I tot un grup d'avis, que és la meva responsabilitat, per tant, el que, o sigui, em vaig superar perquè no sabia, vull dir, des del primer moment que vaig poder parlar per telèfon, aquell primer dia, el dia 23, jo ja estava, que guardo els whatsapps i guardo tots els mails, gestionant tot el tema de la residència. Afortunadament, el metge de la residència que el coneix és el Jordi Esquirol, va assumir la responsabilitat i tot el tema sanitari de la residència, que anava cada dia de dilluns a diumenge a passar visita, i realment haig de parlar de l'equip d'atenció residencial, que en aquell moment
Doncs em sembla que va estar format per 3 metges i 3 infermeres al principi, 3 o 4, vull dir, molt bé, molt bé, molt bé. O sigui, tot el que va haver uns dies que ningú sabia per on tirar, a partir del moment que es va crear aquest equip d'atenció residencial, va ajudar moltíssim les residències. Hem de posar en valor i parlar de la doctora Raquel Hernández, en aquests moments hi és la doctora Serra, però n'hi ha estat d'altres, com el doctor Burganya, i que van ajudar moltíssim les residències, moltíssims, anaven a passar inspeccions, anaven a passar visites, anaven a ensenyar com s'havia de sectoritzar i com s'havia de treballar, i això, quan jo estava ingressada, em va donar molta confiança, clar, perquè, molta vull dir, jo estic ingressada, no puc estar allà, però realment sé que hi ha un gran equip darrere que t'ajuda. Per tant, aquesta sensació jo crec que vaig ser poc conscient. En algun moment tens por, perquè dius, te'n surts o no te'n surts, perquè clar, no ho saps. Però no vas tenir temps, la veritat. I de la teva residència va ser l'única que es va contagiar o no? No, va haver altres residències, haver altres. Sí. No, de la teva residència. Ah, jo? No, va haver més personal. Persones. Sí, però bueno, també hi havia personal que, bueno, en aquells moments, no, que dies per telèfon que tenia símptomes, automàticament te donava la baixa i t'enviaven a casa. Yeah. Però sí, va haver contagis de professionals. Sort que les coses han canviat molt i avui dia són diferents. Més. En sabem més, és que és això. En sabem més. També hem de dir que, per exemple, en l'àmbit residencial, a les residències no va faltar mai oxigen. No, o sigui, en quant a medicaments, en quant a prescripcions, vull dir, sempre s'ha treballat molt bé a Sant Cugat, jo sempre ho diré, perquè fa anys ja que es treballa. Tu un dia em preguntaves si s'havia de sanitaritzar les residències, no? I sí, no, una mica sí, ràpid. Sí, sí, sí. És que les residències sempre hem tingut equips de metges i infermeres i sempre hem tingut el suport dels centres d'assistència primària, sempre. Per tant, no, o sigui, no podem transformar les residències en hospitals, perquè clar, no és la seva funció, clar, clar, clar. Però aquesta relació i aquesta feina entre els professionals dels centres d'assistència primària, en aquest cas equip d'atenció residencial, és fantàstic. Estem en els últims minuts del programa, però Jordi, ens hauries d'explicar la teva experiència per tancar. A veure, m'he sentit molt reflectit, perquè jo també vaig estar 11 dies ingressat. És a dir, que 3 onzes. Sí. Jo vaig començar, com us deia abans, el dia 13, que era un divendres, a les 7:30 de la tarda vaig dir, Jordi, no estàs bé. Dic, què vols dir no estàs bé? Dic, el que tinc no és normal. Tenia un mal d'ossos, com una grip, però una grip que jo no havia, que no havia tingut mai. Vaig posar el termòmetre i me'n recordo, 37,3. Dic, no és normal. Vaig trucar a la directora del centre i vaig dir, Montse, crec que tinc el Covid. L'endemà me'n vaig anar a Mutu de Terrassa, que és el meu hospital de referència. Bueno, primer vaig anar a casa i li vaig dir a la Mercè, me'n vaig a confinar al meu pis de Granollers, tu neteja tota la casa, desinfecta-ho tot, no em toquis. No, sí, perquè... Sí, clar, sí, clar, sí. Clar. Perquè, clar, tenia claríssim que tenia el Covid, perquè era una cosa no normal. L'endemà al dematí estava 38 de febre, vaig anar a fer la PCR, em van confirmar que era positiu i em vaig confinar a la casa de Granollers i vaig anar evolucionant, feia febreta, tal, però el cinquè dia va pujar la febre un altre cop, vaig començar a tenir tos, vaig començar a sentir sensació d'ofec i vaig trucar al meu bon amic i company Pep Picó i li dic, Pep, què faig? Em diu, te'n vas a fer una placa a la Mutu de Terrassa. I dic, no, home, no, jo no aniré a fer una placa. Jordi, fes el favor de fer la placa. Parlo amb el Sam, diu, fes casa al Pep, collons, no facis de metge de tu. Ai, exacte, perdó, clar, sí. I vaig anar a fer la placa i em van confirmar que tenia la pneumònia bilateral, però com que conservava prou bé les constants, van dir, escolta'm, ets metge, tal, vés a casa i veiem. Vaig passar una nit de gossos i l'endemà, al dematí, vaig tornar a urgències, vaig trucar al David Dalmau, que és un bon amic, i vaig dir, David, estic fatal. M'he d'ingressar, van ingressar a la Mutu de Terrassa, em van tractar de meravella. Estan ingressat l'amic Josep Maria Vallès, em va demanar si podia col·laborar amb ell, que no ingressat. Sabia res, sí, i li vaig enviar, com vaig poder, un WhatsApp explicant la meva experiència allà. La veritat és que els 4 primers dies jo els vaig passar malament, perquè vaig tolerar malament la medicació, sobretot els antirretrovirals em van sentar molt malament, amb molta diarrea i això, però gràcies als metges i al de dalt vaig començar a millorar i als 11 dies em van donar l'alta i la primera sensació que vaig tenir quan vaig sortir al carrer és respirar aire. Vaig tenir una sensació fantàstica de dir, escolta'm, torno a respirar. Torno a respirar. Sí, sí.
Vaig estar igual que el Josep 15 dies a casa confinat, fins que em van fer una PCR de control que estava negativa i em vaig incorporar a treballar. I la veritat és que, gràcies a Déu, no tinc cap seqüela, per tant, estic content. Sí que és cert, però jo crec que és per falta d'exercici, em canso més. Però, clar, és que he deixat de fer esport, he deixat de fer l'activitat normal que feia, no l'he recuperada, però per la meva vida quotidiana estic igual. No m'han fet més intel·ligent, no m'has fet més alt, no m'ha crescut el cabell, tot això que jo esperava que jo potser passaria. Jo pensava que creixeria, però no va haver manera. No, no. El que sí que m'ha anat molt bé és perquè ara puc aconsellar molt bé els pacients, perquè els hi parlo de la meva experiència. Clar. És a dir, escolta'm, el dia 5, el dia 10, el dia 15, passarà això, si passa això, escolta'm, urgències i que et faci una placa. I què els hi dic? Això que m'ha dit el doctor que ho he de fer. Sí, sí. Perquè realment m'ha quedat molt marcat els tempos de la malaltia. Quan es complica una mica, gràcies a Déu no em van intubar, només vaig tenir que tenir oxigen 24 hores als 11 dies, això sí, que és incomodíssim, és incomodíssim pel soroll, però és que ho necessites, és a dir, realment tu treies per anar al lavabo i tornaves ofegant. Però a banda d'això, doncs, els controls que m'he fet són normals i per tant content i alegre. Sí que he descobert una cosa, jo que sóc metge, que em pensava que els metges tots poderosos, no, som fràgils igual i amb una facilitat d'emmalaltir com l'altra gent, que no m'havia plantejat mai. Explico l'anècdota, que la primera cosa que vaig fer al sortir i ser una mica conscient és trucar al notari per fer testament, que no en tenia. És a dir que... I he anat a fer uns poders. Perquè és... clar. Sí, sí. Si passa alguna cosa, aquí teniu la llista i vosaltres mateixos, la carpeta que hi ha verda, transparent aquí, feu el que tingueu que fer. Aprens. Clar. És un aprenentatge vital molt gran. I vius l'altra banda, que jo no havia viscut mai. És a dir, perquè tinc una bona salut, no havia sigut mai pacient i, bueno, les meves paraules ja ho he dit abans, és d'agraïment perquè em van tractar fantàstic. No perquè fos metge, sinó perquè era un malalt que necessitava que l'ajudessin. Perquè moltes de les infermeres ni em coneixien. Tal com dius, a tot arreu ens han tractat, a veure, amb la delicadesa que constava molt d'això, però amb les ganes d'ajudar-te en tot moment. Que li passa alguna cosa, li passa... Perquè clar, deia, no em passa res, afortunadament. Sí. Però clar, de la diarrea no en parlem. Sí, jo crec que a tots va ser igual. I a vosaltres no us va passar que quan t'anava dient potser demà marxaràs, potser demà marxaràs, i el dia que realment vas marxar vas tenir un dol de que deixaves aquell equip i aquella gent que ja els estimaves? I jo vaig tenir aquesta sensació. A veure, jo tenia moltes ganes de tornar cap a casa, perdó. I per tant, els hi vaig agrair molt, els agraeixo molt, realment. Continuo agraint-ho, és a dir, sempre els dic, escolta'm, gràcies, perquè realment em veu cuidar fantàstic, però tenia unes ganes bojos de tornar a casa. Sí, és a dir, a veure, jo crec que els enganyava una mica, inclús dient, estic millor del que estava, perquè a veure si així... I em deien, Jordi, espera't, que sortiràs el dia que hagis de sortir. I el dia que em van dir, avui surts, bueno, va sortir el sol, per mi va sortir el sol, perquè... no havia estat mai ingressat, és a dir, només m'han operat una vegada allò amb UCSI, que és entrar i sortir, i no havia estat mai a un hospital, i la veritat és que l'experiència és forta en aquest sentit, no? Perquè et dones compte, clar, jo vaig arribar a l'hospital sense mudes, vaig anar 11 dies amb la bateta aquella lligadeta amb el... perdó, el cul a l'aire, és a dir, que, clar, i és això, estar sol. Sí que fas videoconferències, sort de les tecnologies, que això fa 20 anys era impossible. És a dir, jo el contacte amb la família el tenia per el Zoom, que he descobert, jo i era un negat per aquestes coses, m'he fet un expert en Zooms, meetings i coses d'aquestes. Molt bé, bueno, conclusió, ens en sortirem. Segur. Però que sigui aviat, sisplau, perquè ja aviat jo ja no sóc tant... És a dir, hem de tenir paciència, serà una cursa de fons i ens queda una miqueta de temps encara. Amb una miqueta de sort, finals del 21 jo crec que tindrem controlat el tema. Abans, a veure, tindrem alguna altra... Pujades i baixades, segurament, sí. La sort és que sabem, cada vegada sabem més, i ho abordem millor i ens anticipem, que és l'important. Perquè lo important d'aquest virus no és que es descontroli, sinó que quan comença a créixer una miqueta, actuar. I això hem après. Per tant, si actuem i ho fem bé, les conseqüències són més baixes. Si no, hem de prendre mesures
com les d'ara, que realment no ens agraden. I també parlar que el personal sanitari ara treballa d'una altra manera perquè té els medis per treballar millor. Oh, per tant, vam patir molt en aquell moment, però segueix estem estant el dedo que no, estem més preparats. I des d'aquí, agrair-te la possibilitat i les meves paraules d'agraïment per tot el personal de les residències que en el moment del mes de març i abril que ens ho han passat tan malament, van donar-ho tot perquè les residències tiressin endavant amb el benestar dels residents. Molt bé, doncs tanquem el programa. Moltes gràcies, Emília, per tota la teva experiència i ens has fet entrar a la residència per veure una mica què és el que està passant allà. Moltes gràcies, Jordi, també, per explicar la teva experiència i des del CAP. I moltes gràcies, Josep, també, per la teva experiència com a malalt a pie. I per haver-nos la compartit amb nosaltres. Et dono les gràcies també per haver fet venir, però també tinc que dir que el jovent poder són més conscients que la gent gran. Les meves netes truquen a la porta i em diuen adéu, avi, ens veurem. Perquè tant a l'escola com això els estan mentalitzant de tal manera està bé. Que saben que tenen que passar amb la mascareta, que no tenen que tenir contacte quan no toca, que s'han de tancar a casa, que han de fer les classes per videoconferència, que avi, ja et trucaré, tu no pateixis que jo ja et trucaré. I estan més mentalitzats que la gent gran, que a vegades som una mica... Deixem recordar una cosa, importància, mascareta, distància de seguretat, higiene de mans, sí. I si hem de tossir, el colze o el mocador desitjable. Sí. Important, si fem això i reduïm els contactes, ho aconseguirem segur. I afegim la ventilació en espais tancats, també, que sembla que és molt important també. Jo pateixo el mateix que la meva mare, que quan tenia aire corrent tenia fred al clatell. I ara obro, perquè a les quarts de 8 del matí estan totes les finestres obertes i ventilo, tal com em van dir que fes. Poder ventilo massa, que està les... Ventilar són 5 minuts, no cal més. Amb 5 minuts és suficient. No, però jo li deixo més, perquè si s'ha... per curar-me amb salut, per dir així, però... Però aquí no tenim problema, perquè com que estem al mig del claustre... Estem ben ventilats. Bé, moltes gràcies. A vosaltres. I endavant. A vosaltres.